Bé, nosaltres el que venim a fer avui des de Solidaritat Catalana per la Independència és una proposta d'adhesió al full de ruta sobre la independència perquè efectivament esdevingui un full de ruta per la independència. Per això el que proposem és que primer es proclami la independència, hi hagi una declaració unilateral d'independència al Parlament de Catalunya i que tot seguit sigui quan ja esdevinguem un estat independent, quan ja hàgim esdevingut un estat independent, es redacti la Constitució i es faci el referèndum sobre la Constitució. Pensem que primer abordar un procés de redacció d'una Constitució quan encara no som un estat independent generarà problemes en la mesura que no tots els independentistes tenen per què estar d'acord o plantejar la mateixa Constitució i el mateix projecte constitucional. Per això és necessari que primer hi hagi la declaració unilateral d'independència i que tot seguit tots els catalans, hagin votat o no la independència, puguin participar d'un procés constitucional. És a dir, d'alguna manera, primer hem de tenir la casa abans de començar a discutir quins mobles hi posarem i com la decorarem. I per tant, nosaltres el que plantegem és que aquest full de ruta per la independència incorpori primer la declaració unilateral d'independència. De fet, així és com ho han fet totes les nacions que s'han independitzat. Des dels Estats Units, que va ser la primera independència constitucional, primer es fa la independència, després es comença a redactar la Constitució amb tots els catalans, hagin estat d'acord o no amb la independència. Pensem que fer-ho al revés exclou ja a tots aquells que, si ja no estan d'acord amb la independència, ja no participaran d'un debat constitucional previ, que només es faria entre els que ja estem d'acord. Primer, si estem d'acord amb la independència, fem-la i tot seguit, tots els catalans i catalanes redactem la Constitució. Bé, la nostra intenció és sèria en la negociació, és a dir, nosaltres, en acabat d'aquesta presentació que avui fem de les nostres propostes, l'enviarem a tots els actors implicats, els enviarem la necessitat que s'incorpori la declaració unilateral d'independència per fer-se efectiva en els primers mesos de la propera legislatura i, per tant, ens agradaria poder parlar amb els actors implicats de la necessitat que per aconseguir efectivament la independència s'incorpori aquesta DUI. Nosaltres entenem que si aquestes eleccions del 27 de setembre han agafat el caràcter plebiscitari és precisament perquè el referèndum que es va voler fer no es va poder fer, el referèndum del 9 de novembre. Per tant, plantejar que el proper full de ruta queda condicionat a la independència a un nou referèndum, en aquest cas sobre la Constitució, ens sembla que pot portar que aquest referèndum tornarà a ser prohibit. I per tant, llavors, com queda la proclamació d'independència? És per això que nosaltres el que dèiem és canviem l'ordre dels factors per aconseguir el producte, és a dir, primer fem la DUI i després plantegem ja com a estat independent la Constitució i el referèndum sobre la Constitució. Per tant, entenem que si s'assumeix aquesta lògica, que és d'introducció de DUI i de, a partir d'aquí, procés constitucional, és una lògica que han seguit tots els estats que han assolit la independència i que, per tant, volem posar damunt de la taula de negociació, efectivament, i volem parlar-ho amb els actors implicats. Bé, ells mateixos han dit, no? Han dit que és un preacord. Sí, és a dir, és, entenc que... És que entenc que no és cedir, és a dir, si, és a dir, és parlar i posar tot el coneixement en valor. Nosaltres pensem que aquesta és l'estratègia que efectivament ens pot portar a la independència i pensem que a més podem convèncer els actors implicats de que aquesta és la millor estratègia i tenim arguments per fer-ho. A la mesura que els propis actors han dit que és un preacord obert a la incorporació de noves forces polítiques i en la mesura que de moment encara no s'hi ha incorporat cap altra força política, entenem que hi ha voluntat per part d'aquests actors de parlar-ne. Entenem que la DUI és un projecte polític, la declaració unilateral d'independència, que cap dels actors de moment ha descartat explícitament i per tant que ha de ser possible d'incorporar en aquest full de ruta. Avui fem la presentació formal del nostre full de ruta, que l'hem compartit doncs, amb tots els nostres adherits i amb altres persones del nostre país, que també avui ens acompanyaran donant la seva visió en aquest acte. I a partir d'aquí nosaltres enviarem aquesta proposta a l'ANC, a l'AMI, a Òmnium Cultural, a Esquerra Republicana, a Convergència i Unió. Els hi posarem damunt de taula els arguments racionals i lògics que entenem que la poden acompanyar i a partir d'aquí volem parlar-ne. Bé, nosaltres el que entenem és que el 27 de setembre ha d'haver-hi un full de ruta que efectivament porti a la independència del nostre país. I per tant nosaltres farem tot el possible perquè aquest full de ruta la incorpori. I a partir d'aquí doncs, veurem quin és també el paper que tindran els altres actors polítics. Entenem que no només Solidaritat està amatent a les modificacions que es puguin incorporar en aquest full de ruta, també hi ha altres formacions que estan d'alguna manera demanant que es pugui
retocar, que es pugui incorporar alguns altres elements, doncs bé, entenem que la posició ha de ser flexible per part de tothom i per tant nosaltres treballarem evidentment la voluntat de formar-ne part amb un full de ruta ambiciós per la independència i esperem que tot acabi com ha d'acabar, que és que aquest país en els propers mesos de la propera legislatura ja sigui un estat independent. Millor Barcelona efectivament és la coalició entre Reagrupament i Solidaritat i és per tant l'exemple patent de que la unitat independentista és fonamental en tots els àmbits d'aquest procés que parlem d'independència de Catalunya. En el full de ruta és importantíssim, nosaltres no entendríem que Solidaritat no estigués en aquest acord de full de ruta perquè voldria dir que alguna cosa falla i alhora en el que és la política municipal necessitem sentir que l'independentisme està present en el que representa la ciutat de Barcelona. En aquests moments considerem que l'única força que està parlant d'independentisme en aquestes eleccions municipals de Barcelona és la que representa la coalició entre Reagrupament i Solidaritat. Reagrupament està en el full de ruta i en aquest sentit, per exemple, doncs des del primer dia Solidaritat i Reagrupament portem la declaració unilateral d'independència en el nostre ideari més fonamental. Per tant, tenim una coincidència absoluta en quin és el procediment pel qual Catalunya esdevindrà un estat i ara pel camí anem tenint estratègies un pèl diferents, anem tenint idees de com s'han de fer les coses, potser un punt diferents, però sempre amb la premissa de que tant Reagrupament com Solidaritat, el seu compromís està amb la independència de Catalunya i en aquest sentit ens hem unit a través d'estar coincidents en l'objectiu i en el camí anem fent via junts també.